Què tal, com estan? Benvinguts al Plató de l'Ara. Avui amb una entrevista a la presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana, la senyora Elisenda Paluzie. Bon dia. Bon dia. Dues setmanes només de la Diada i, per tant, de la manifestació que cada any convoca l'ANC. Enguany, però, hi ha hagut una certa polèmica a l'estiu quan el senyor, per exemple, l'exconseller Josep Huguet i altres dirigents s'havien manifestat reticents a anar a aquesta manifestació per reticències, precisament, amb l'ANC. Finalment, en el cas del senyor Huguet, ha rectificat, ha dit que finalment hi anirà. Com han resolt la qüestió? Jo crec que, bueno, potser es va sobredimensionar també la polèmica. I, vaja, crec que al final tothom s'ha adonat que no tenia molt de sentit i que l'independentisme necessita una mobilització massiva. Aquest 11 de setembre estem en una situació molt complexa i estem a les portes d'una sentència. I, per tant, el conjunt de l'independentisme és conscient que la mobilització, doncs, és molt i molt necessària. Han hagut de fer alguna trucada, però vostè ha parlat amb el senyor Huguet directament per veure què opinava? Bueno, jo hi vaig parlar el primer dia, però... Vaja, ell ho va relativitzar també i jo suposo que estava intentant trobar el moment. Al final va ser una piulada de Twitter i a mi em sembla que Twitter ha fet bé, però també ha fet una mica de mal perquè genera, doncs, a vegades que la impulsivitat es trasllada i es converteixi en notícia amb molta facilitat. No? Per tant, hem d'entendre que l'ANC no està preparant un aquelarre purificador contra els partits, que em sembla que era l'expressió concreta que deia el senyor Huguet en aquell tuit. Exacte. Què tenen contra els partits polítics? Exacte. O almenys per què creuen que tenen alguna cosa contra els partits polítics? Bueno, jo crec que això s'ha donat en un moment en què l'Assemblea, és veritat que per primer cop va fer manifestacions de crítica i de protesta contra partits polítics independentistes que van ser en relació a concentracions, en relació als pactes que van fer postmunicipals, no? En alguns ajuntaments concrets, sobretot el de la Diputació de Barcelona, i després les territorials també van fer concentracions per determinats pactes que es feien en consells comarcals. I això, doncs, bueno, suposo que ha incomodat els partits polítics i estàvem just en aquell moment, no? I, per tant, doncs, entenc que ell va fer aquella piulada en un context en què li devia haver arribat que potser en algun lloc, en alguna d'aquestes concentracions, potser algú havia xiulat o alguna cosa d'aquestes, no? Nosaltres, com a assemblea, jo ho he dit així en el secretariat, en el ple del secretariat que tenim, que és la direcció de l'assemblea, que som 77 persones escollides per sufragi dels socis, que l'assemblea, quan ha de ser crítica amb els partits, és important que sigui radical en els continguts, però molt i molt elegant en les formes, no? I per tant, bueno, si en algun moment s'ha produït una situació de menys elegància en les formes, doncs no la compartim, no? Però també els partits polítics a vegades, doncs, tenen, bueno, el que vaig dir, no? Vaig dir la paraula aquella, pell fina, no? A vegades hi ha un excés de pell fina, perquè la veritat és que ho hem estat poques vegades i quan ho fem mirem de ser escrupolosos amb la neutralitat, és a dir, que en cada moment, això també és una cosa que he recalcat bastant al secretariat de l'Assemblea, que en cada moment, doncs, no generalitzem la crítica als partits en general, sinó que identifiquem la causa concreta, l'acció concreta que considerem que no ajuda en el camí cap a la independència. És a dir, que a vostès els molesta tant el pacte de Sant Cugat com el pacte de la Diputació de Barcelona, que tenen... En el seu moment jo vaig fer un fil de Twitter, allà hi és, aquell fil de Twitter, en què considerava que el pacte de la Diputació de Barcelona era pitjor, era més greu que determinats pactes en alguns municipis, com ara Sant Cugat o Figueres. Nosaltres teníem un posicionament com a assemblea que era evitar els pactes amb el bloc del 155, per tant, cap de Sant Cugat i Figueres era un pacte amb el PSC i, per tant, no seguia el nostre posicionament i les nostres territorials, doncs, si el van criticar, estava d'acord amb el posicionament de l'assemblea, però certament a la Diputació de Barcelona el pacte posa al capdavant de la Diputació el PSC. I en concret una figura que no s'ha caracteritzat gens per cap mena de simpatia, diguem-ne, o de perfil mitjanament catalanista, no? Per tant, en aquell moment el que vaig expressar va ser que era més greu el pacte de la Diputació de Barcelona. Per això també no vaig entendre massa que aquesta hiperreacció
d'alguns exdirigents d'Esquerra, perquè la veritat és que han sigut tot exdirigents, aquesta hiperreacció en relació a ells, quan potser les declaracions més dures que considero que he fet com a presidenta de l'Assemblea han estat en relació a un pacte que ha fet Junts per Catalunya. Més enllà dels pactes amb el grup del PSC, del 155 que vostè deia ara, el fet que vostès hagin participat, per exemple, en l'experiment de primàries, albergant aquest intent de candidatures conjuntes, però que els principals partits no s'hi sumessin, creu que també ha contribuït a aquest allunyament entre l'entitat i el partit? Sí, també és veritat que aquí també crec que també hi ha una sobrereacció, perquè jo crec que més aviat l'experiment de primàries en el que l'Assemblea va participar en promoure-ho, i després ja en el moment en què no, majoritàriament no eren candidatures unitàries, doncs ja no va participar més, ja va sortir de Primàries Catalunya, ja no va fer campanya per aquestes candidatures i de fet va fer un posicionament a les municipals donant el suport a tots els partits independentistes sota unes condicions, entre altres que no pactessin amb el bloc del 155. Que tots han acabat pactant. Sí, que tots han acabat pactant. I altres més relacionades doncs, amb temes de consum estratègic o de sobirania fiscal des dels ajuntaments, de fer republicanisme des dels ajuntaments. Però clar, també aquí em fa gràcia perquè en algun cas, no han sigut en tots, però en algun cas l'experiment de primàries s'ha fet amb participació d'Esquerra Republicana de Catalunya, fins i tot de la CUP, i en algun cas també del PDeCAT. Per exemple, a Borges Blanques es van fer primàries impulsades per l'Assemblea, que les va guanyar un regidor de la CUP i va participar també Esquerra, i després aquesta candidatura de primàries va guanyar l'Ajuntament. Però no estaríem parlant de la direcció dels partits donant-hi suport? Sí, però vaja, que la voluntat de l'Assemblea i les territorials van ser molt escrupoloses amb això, era oferir un instrument, fer una prova d'innovació en la configuració d'un tipus de candidatures que fossin el màxim d'unitàries possibles i que establissin una relació més directa entre l'elector i l'elegit, no? Amb aquesta fórmula doncs, més innovadora de primàries que intenta assimilar-se a les llistes obertes que no tenim pel sistema electoral. Llavors, el que vull dir amb això és que la voluntat sempre va ser que hi participessin. En el cas de Sant Feliu de Codines, em sembla que va ser un regidor del PDeCAT qui va participar i a més va acabar guanyant les primàries, no? I després van quedar segons, crec que en l'Ajuntament, però van fer un bon resultat aquella candidatura. En tot cas, el que vull dir és que era un instrument que estava totalment obert i que es va intentar fins al final i que les territorials parlaven tant amb Esquerra com amb el PDeCAT que hi entressin. I en el moment en què això no es va aconseguir, a cada municipi, doncs el territorial de l'Assemblea decidia, doncs, tirem endavant perquè el projecte, perquè la gent que s'ha apuntat, perquè en Assemblea han decidit que continuem igualment, o ens retirem. Per exemple, a Cornellà es va decidir, en Assemblea del col·lectiu que estava muntant primàries i de l'Assemblea Nacional Catalana allà, doncs no hem aconseguit que hi participin els grans partits, no tirem endavant amb la candidatura. En altres llocs, legítimament, van decidir continuar i aquí ja va ser quan l'Assemblea ja es va retirar de Primàries Catalunya, i ja estem parlant de finals de febrer. Sí, està clar. Llavors, bueno... Però vostè entén que el fet que no hi hagi ni candidatures conjuntes per part dels grans partits, sí, ni fins i tot un full de ruta compartit a les municipals o a les generals o en altres eleccions, fa que el fet que vostès critiquin algun pacte municipal quan no hi havia un pacte previ entre ells, doncs sigui, ho vegin amb certa distància des dels partits. Si existís aquesta estratègia unitària, entenc que vostès podrien exigir més coses, però no existeix aquesta estratègia unitària. Sí, però estan governant junts a la Generalitat, eh? I es van presentar el 21 de desembre dient tota una sèrie de coses respecte al mandat de l'1 d'octubre, respecte a la restitució del govern legítim. Hi ha tota una sèrie de coses que es van dir el 21 de desembre i que, malgrat que ja no anaven en candidatura unitària com fou en el seu dia Junts pel Sí, doncs hi ha una sèrie de compromisos. Llavors entenem que si hi ha un compromís per avançar a fer efectiu aquell mandat, per avançar a aconseguir aquesta República Catalana, doncs el que facis pel camí hagi de ser mínimament coherent amb aquesta estratègia. I és evident que sabem, perquè ho vam veure l'1 d'octubre, que és molt diferent organitzar el referèndum que vam organitzar amb tota l'oposició de l'Estat en un ajuntament que hagués estat en mans independentistes que en un ajuntament que no ho estigués.
i per tant maximitzar el pes de l'independentisme i que l'independentisme encapçali doncs, el màxim d'institucions d'aquest país és important si realment et creus que continues aquest camí i que el que vols és, quan es donguin les condicions que ells mateixos argumenten que en aquests moments no hi són, fer-ho. Però clar, si no prepares les condicions, si vas fent coses que més aviat et situen pitjor que no ho estaves anteriorment, doncs jo crec que és legítim que des de l'Assemblea ho diguem, independentment de que hagin fet o no hagin fet, ells un pacte municipal previ. El lema d'aquesta diada és objectiu independència. El fan perquè creuen que algú s'ha oblidat de quin és l'objectiu de l'independentisme? Jo crec que el que... A veure, per una banda hi ha la repressió política. La repressió política, l'objectiu que té és que abandonis el teu objectiu polític. Que tinguis por, que deixis de lluitar. Per tant, missatge a l'Estat, missatge a la repressió política, aquí estem ferms i determinats amb el mateix objectiu. I després, missatge als partits polítics independentistes, prioritzeu-lo. Prioritzeu-lo i feu aquesta unitat estratègica, redefinim una estratègia per aconseguir aquest objectiu el més aviat possible, el més ràpidament possible. A finals de juliol van comparèixer conjuntament amb el vicepresident d'Òmnium per reclamar que aquesta unitat arribés d'una vegada per totes perquè la sentència s'anava apropant. En l'últim mes hem vist moltes discrepàncies públiques bàsicament entre partits, entre socis de govern. Per què és tan difícil aquesta unitat estratègica? Doncs, jo crec que hi ha el tema de la repressió, les dificultats... Però la repressió hauria d'unir més que separar. Sí, hauria d'unir, però a vegades també busca dividir, Des de l'altra banda. Des de l'altra banda. Però teòricament... Sí, a la distància exili-presó, les dificultats de comunicació, els diagnòstics diferents sobre què va passar l'octubre i, per tant, com hem d'afrontar el futur, ho compliquen. I el fet que hi hagi diagnòstics diferents respecte al que va passar a l'octubre i fins i tot del que ha de passar a partir d'ara, perquè cadascú té, o cadascú està exposant un full de ruta bastant diferent, segurament compatible amb algunes qüestions, fa que, per exemple, una de les qüestions que ara s'està parlant més, que unes eleccions, per exemple, per aclarir les coses fossin necessàries per saber on estem, què és el que la gent defensa? El que nosaltres pensem respecte al tema aquest de les eleccions és que en tot cas les eleccions haurien de ser un instrument, sí, ha de ser un instrument per aconseguir que per puguem... Per fixar unes plebiscitàries, per exemple. No, exacte, si estiguéssim tots d'acord, doncs en el seu dia es van utilitzar unes eleccions com van ser les del 2015. Però ara, per exemple, podria haver-hi una estratègia diàleg-confrontació. Però si no tenim aquesta estratègia compartida, llavors les eleccions ja no són un instrument per ajudar-nos a fer la independència. Aleshores, les eleccions serien només un instrument per veure qui lidera i quina de les dues estratègies guanya. Llavors, nosaltres encara no hem tirat la tovallola. Això seria, en aquests moments que no hi ha aquest diagnòstic compartit, que no hi ha aquesta estratègia unitària, les eleccions ara serien tirar la tovallola en aquest sentit i dir, que l'electorat aclareixi el panorama i que cadascun defensi la seva estratègia i a veure quina guanya. Però és tirar la tovallola en el sentit que llavors ja sabem que després de les eleccions no anirem a curt termini a fer un procés d'independència. Per tant, no hem tirat la tovallola i encara estem intentant lluitar perquè es trobi aquest màxim comú denominador i perquè puguem tornar a redefinir un camí cap a la independència. Més enllà de coses genèriques que s'estan parlant, com confrontació, com una resposta desobedient a la sentència, etc., si anem al detall, què és el que ha de passar a partir del dia després de la sentència? Què ha de fer? Què proposen que faci la societat i les institucions catalanes? L'altre dia vam tenir una conferència al senyor Torra que plantejava una desobediència fins i tot institucional. Hi ha d'altres que pensen que això qüestionaria les institucions, que les posaria en perill i aposten més per una desobediència ciutadana. Què ha de passar l'endemà de la sentència? Per fer la independència necessitem desobediència institucional i desobediència civil. No la farem només amb desobediència civil, perquè el que tenim nosaltres de fort en relació probablement altres moviments, és que encara tenim un Parlament, el Parlament de Catalunya, i per tant encara tenim una seu de la sobirania popular i encara podem fer un procés d'independència amb una legitimitat democràtica que ens donen les majories democràtiques.
Per tant, com vam fer el referèndum d'autodeterminació de l'1 d'octubre, que hi havia una majoria parlamentària que va aprovar una llei del referèndum, un govern que li va donar oficialitat a aquell referèndum, que va fer el que va poder per organitzar-lo, i el que no va poder davant de la repressió de l'Estat, evidentment ho va compensar la ciutadania i fins i tot ho va sobrepassar la ciutadania, doncs ens hem d'imaginar la independència d'una manera una mica similar. No per fer un referèndum, però probablement per poder defensar a un govern que acabi exercint una autoritat sobre el territori, recaptant impostos, etc. Llavors, però això l'endemà de la sentència és possible? No. Llavors, en aquest sentit, seria ideal que això ho tinguéssim per l'endemà de la sentència. Seria l'ideal. O sigui, la millor resposta a la sentència, fer la independència. Però també veiem, no tenim ulls a la cara, i veiem el que hi ha, i veiem el que estan disposats a fer ara, i, bueno, i per tant, no sé si això serà possible ara. Per tant, es tracta de preparar les condicions perquè això sigui possible algun dia, el més aviat possible. I llavors, en aquest escenari, doncs, la sentència hauríem de mirar d'utilitzar-la com a punt d'inflexió per tornar a iniciar un cicle que ens porti cap aquí. Un cicle en el que doncs, ens tornem a posar d'acord, que prioritzem aquest objectiu, que identifiquem aquells punts febles que tenim, que hem de mirar de compensar, que hem de mirar de tenir preparats per un escenari d'aquest tipus. S'està idealitzant molt aquest full de ruta unitari o la unitat, quan a l'octubre o la tardor del 2017 teòricament n'hi havia, més o menys, però n'hi havia, i tot i això la relació de forces amb l'Estat va fer que l'Estat acabés intervenint les institucions catalanes, aplicant el 155, etc. Catalunya té força real, i no només Catalunya, no dic Catalunya, l'independentisme, perquè és segurament la meitat de la, sí, de la població de Catalunya, té força per imposar que el seu full de ruta unitari acabi imposant-se a la realitat? Jo no crec que... A veure, els fulls de ruta també... Els hem, el projecte, la independència. El full de ruta també els hem idealitzat més del compte, eh? Vull dir, quan els exploradors anaven a explorar Àfrica, doncs anaven decidint sobre la marxa i triant el millor moment, en cada moment en funció de la circumstància, intentar prendre la millor decisió, perquè no tenien un mapa. Llavors aquí també estem una mica així. No, les coses potser no vol dir que hagués, això és, que el full de ruta et donarà la independència, perquè diràs ara faré A, després faré B i després faré C. Però, per exemple, tallaran carreteres, sí, però farà una vaga... Espera. Però el que sí que, amb aquesta diagnosi que estàs fent de l'octubre, jo discrepo una mica, perquè quan diem, oh, és que va fallar, el referèndum no va fallar. O sigui, el principal objectiu de l'Estat era que aquell referèndum no es fes. Van estar repetint amb molta supèrbia, moltíssima supèrbia, que no hi hauria urnes ni hi hauria paperetes. I el 20 de setembre no sabíem si es podria fer el referèndum. Vull dir, havien desmantellat tota l'estructura organitzativa del referèndum que hi havia a les conselleries de la Generalitat, a vicepresidència, al CETITI, etc. Per tant, vam fer una demostració de força de que podíem vèncer l'Estat. Efectivament, només, aquell dia, però el vam vèncer. I això ho hem de posar en valor, perquè és una victòria que té molt, molt, molt de mèrit. Molt. I que, bueno, que és una victòria col·lectiva, una victòria col·lectiva de l'independentisme i no només de l'independentisme, dels que estan compromesos amb l'autodeterminació, perquè també hi va haver 200.000 persones que van sortir en aquelles condicions a votar que no a la independència, però van sortir a votar. Llavors, quan analitzem després què va passar l'octubre i diem, oh, és que no vam poder. Bueno, a veure, és que el que vam fer immediatament, després del 3 d'octubre, bueno, primer que potser tampoc vam sortir amb prou força a celebrar, també hi havia la commoció de la violència policial, potser ens vam rabejar massa amb les imatges de violència i no vam posar prou en valor les imatges de força, coratge i de victòria. Però el que va passar és que llavors es va creure en el diàleg i en la negociació i que l'Estat oferiria una negociació o que els actors internacionals la forçarien. Vull dir, en els moments que tenies més força, que tenies l'Estat més contra les cordes, vas allargant el fer la declaració d'independència. Quan la fas, la suspens i t'obres el diàleg. I el que va fallar és aquesta expectativa de que l'Estat se vindria una negociació.
No hi va ser, i llavors l'Estat el que va fer va ser anar guanyant força, i ja s'arriba a aquella declaració del 27 d'octubre sense creure, i només per, bueno, malauradament, doncs amb un component de veure qui és el que no compleix amb la declaració, que l'hem promès en la llei del referèndum, i per tant, qui és el responsable si anem a eleccions de no haver-la fet, no? I bueno, s'acaba fent. I en part també una part positiva fer-la, perquè vol dir que al final van mantenir el... També ho vull posar en valor positivament, perquè també a vegades és una mica agradolça la declaració del 27 d'octubre d'independència, però té la part dolça de que al final van complir amb el compromís que hi havia a la llei del referèndum, no? Uh-huh. Si els vots del sí superen els del no, la farem. Llavors, a partir d'aquí, en aquell mes que l'Estat guanya força, hi ha una cosa que no es compleix, i és que l'Estat estarà disposat a negociar i a dialogar. Per tant, anar creient en aquesta expectativa del diàleg, de moment, quan ho vam fer, qui va guanyar va ser l'Estat. Per tant, no sé si és molt intel·ligent creure-hi tant. Altra cosa és que nosaltres sí que haguem de dir sempre que una independència negociada és millor que una independència amb conflicte, i per tant, que si al final, en algun moment, l'Estat estigués disposat, doncs nosaltres accedir a una independència negociada per mitjà d'un referèndum acordat, doncs hi estaríem disposats. Això sí que és veritat, que ho hem de mantenir. S'ho han repetit des del principi. Lina va dir que... I això ho hem de mantenir, però a veure, treballar per la via que creiem que és més realista, que és que l'Estat no voldrà dialogar, ni negociar, ni en reconeix com a subjecte polític, ni res de tot això. I després, en aquell mes d'octubre, doncs, si a banda d'això de que ens vam creure el diàleg, entre altres coses teníem altres febleses, doncs treballem per compensar-les. Llavors, algunes estan a la societat civil, i l'Assemblea n'hem identificat algunes en l'àmbit econòmic, les institucions de la societat civil empresarial, per això hem impulsat candidatures a les cambres, consum estratègic, etc. Les que ha identificat la institució, quins problemes financers et trobes en un moment de conflicte, etc., doncs hauríem de posar fil a l'agulla i treballar-les. Entre acabant, senyora Paluzzi, li faig les últimes preguntes. Li anava a dir que aquesta mateixa setmana el president del govern espanyol, el senyor Pedro Sánchez, ha dit que els ciutadans de l'Estat no voldrien que el govern espanyol depengués dels partits independentistes, i per tant continuava dient que no hi negociaria res. Tot i això, a les últimes eleccions, tant les generals com les municipals, amb un discurs bàsicament centrat en el diàleg, Esquerra Republicana ha estat el partit més votat a Catalunya. Sí. Vostè creu que la societat catalana, malgrat que des de l'Estat se li estigui dient, la societat catalana independentista, malgrat que des de l'Estat se li digui que no negociarà un referèndum, tot i això, considera que aquesta és la via adequada? A veure, d'alguna manera, i ara ho posarem en relació amb aquella enquesta del CEO, no? La famosa, que llavors algun articulista ha aprofitat per dir, és que els unilateralistes només són el 9%, i per tant només el 20% de l'independentisme, no? Clar, si la pregunta es planteja en termes de què prefereixes, referèndum acordat sobre la independència o independència unilateral, doncs és lògic que surti amb majoria enorme referèndum acordat. Parlant d'unes eleccions concretes, sí, on ha votat la gent. Sí, i per tant, és lògic, i per tant, perquè és que jo mateixa potser contestaria la primera, i per tant ja no formaria part del 9% que diu la via unilateral, no? La via unilateral no és que sigui la que preferim, és que l'altra no hi és, i per tant, com en el referèndum, doncs és la que hem d'acabar, la que vam acabar tirant endavant. Llavors, en aquelles eleccions, és cert que en les eleccions espanyoles, i aquí probablement Esquerra doncs va jugar amb una certa intel·ligència, en les eleccions espanyoles sempre hi ha hagut aquesta tendència de buscar el mal menor a l'Estat. I el fet de que Esquerra doncs anés repetint que no recolzaria mai doncs un tripartit de dreta conservadora i fins i tot amb feixistes, doncs probablement va fer que la gent sentís més seguretat. Entenc que Junts per Catalunya tampoc hagués defensat aquest tripartit de dretes. Bueno, però potser Esquerra va... No, evidentment no va defensar, però potser Esquerra va verbalitzar més que acabaria donant suport als socialistes.
i que no bloquejaria, no? Llavors, bueno, això és una cosa que és una realitat que hi ha estat sempre, crec que cada vegada amb menys pes, perquè en unes circumstàncies com les d'aquestes eleccions on realment hi havia la por de que pogués governar aquest tripartit, és una cosa també molt espectacular que un partit independentista guanyés les eleccions a Catalunya. En circumstàncies d'aquest tipus, sempre la tendència del catalanisme era acabar una part substancial acabava votant el partit espanyol del mal menor. En unes eleccions catalanes, vostè creu que la posició unilateralista, o la que es diu que és unilateralista, quedaria més reforçada o es veuria més recolzada electoralment que no pas en unes de les espanyoles, per exemple? Sí, crec que sí, perquè sempre hi ha hagut una mica de... la gent reparteix bastant... Per tant, fins que hi hagi unes eleccions catalanes no se sabrà quanta gent defensa una posició o una altra. Home, el que seria ideal és que no hi hagués una posició i una altra, sinó que tots plegats arribéssim a la mateixa conclusió. En això és en el que estem treballant nosaltres. L'última que li faig, vostè creu que actualment l'ANC representa el sentit majoritari de l'independentisme? Ara deia el 9%, que és el 20%, etc. S'han fet moltes enquestes. El que defensa l'ANC, que habitualment ha estat més o menys el que s'ha anat fent o el que s'ha anat imposant, vostè creu que actualment representa la major part de l'independentisme? Crec que com sempre, sí. I les dades que tenim... tant de creixement de socis com de, bueno, el seguiment que tenim en les mobilitzacions, en les accions que fem. Bueno, jo el que noto, els actes, com s'omplen els actes al territori, el que noto entre les bases independentistes és molta simpatia cap a l'Assemblea. Els seus dos predecessors, per cert, estan... I a més a més l'Assemblea, sentir majoritari, l'Assemblea sempre ha fet una mica de tirar el carro, eh? Vull dir, la primera manifestació... A la primera manifestació l'Assemblea diu que és per la independència, nou estat d'Europa, etc. I durant l'estiu, en aquell moment, Convergència i Unió se'l passa dient que aneu a manifestar-vos pel pacte fiscal. Vull dir que sempre hem estat una mica per davant. Li deia que els seus dos predecessors són presos polítics. Sí. Vostè se sent en el punt de mira? Com a presidenta de l'Assemblea? Una mica, però vaja, intentes no pensar-hi massa. Moltíssimes gràcies, senyora Pelosier. Sí. I a tots vostès també, moltes gràcies per haver consultat aquesta entrevista. De ben segur que la setmana que ve i en continuarà notament i aquí l'ara, però per sort ja tindrem l'Antoni Bassas, que lamentablement per ell se li acaben les vacances. Moltes gràcies i fins una altra.